Ei, carcaixentins! Sí, els que esteu allà baix segurament mirant el mòbil. Segur que coneixeu la denominació d'origen Ribera del Duero i Utiel Requena, o el formatge manxec i el Cabrales, també el torró de Xixona i el plàtan de Canàries, i com no, l'arròs de València. Productes reconeguts arreu de tot el món per la seua qualitat i saber vendre's, per l'arrelament de la gent amb els seus productes locals i la seua tradició. I ara, pensa, no t'agradaria veure algo del poble així de reconegut per tot el món? Doncs resulta que ací en Carcaixent tenim un producte amb més de 200 anys de tradició, que ha conquerit els 5 continents i que, amb perdó, està bo que te cagues. Per això, volem que tornes a connectar amb el millor producte que ha donat la nostra terra i redescobrir la seua història. Vine a conèixer el teu origen. Vine a conèixer el teu bressol. Carcaixentins! Sí, els que esteu allà baix segurament mirant el mòbil. Segur que coneixeu la denominació d'origen Ribera del Duero i Utiel Requena, o el formatge manxec i el Cabrales, també el torró de Xixona i el plàtan de Canàries, i com no, l'arròs de València. Productes reconeguts arreu de tot el món per la seua qualitat i saber vendre's, per l'arrelament de la gent amb els seus productes locals i la seua tradició. I ara, pensa, no t'agradaria veure algo del poble així de reconegut per tot el món? Doncs resulta que ací en Carcaixent tenim un producte amb més de 200 anys de tradició, que ha conquerit els 5 continents i que, amb perdó, està bo que te cagues. Per això, volem que tornes a connectar amb el millor producte que ha donat la nostra terra i redescobrir la seua història. Vine a conèixer el teu origen. Vine a conèixer el teu bressol.
Ei, carcaixentins! Sí, els que esteu allà baix segurament mirant el mòbil. Segur que coneixeu la denominació d'origen Ribera del Duero i Utiel Requena. O el formatge manxec i el Cabrales. També el torró de Xixona i el plàtan de Canàries. I com no, l'arròs de València. Productes reconeguts arreu de tot el món per la seua qualitat i saber vendre's. Per l'arrelament de la gent amb els seus productes locals i la seua tradició. I ara, pensa. ¿No te agradaría ver algo del poble així de reconegut per tot el món? Doncs resulta que així en Carcaixent tenim un producte amb més de 200 anys de tradició, que ha conquerit els 5 continents i que, amb perdó, està bo que te cagues. Per això, volem que tornes a connectar amb el millor producte que ha donat la nostra terra i redescobrir la seua història. Vine a conèixer el teu origen. Vine a conèixer el teu bressol. Carcaixentins! Sí, els que esteu allà baix segurament mirant el mòbil. Segur que coneixeu la denominació d'origen Ribera del Duero i Utiel Requena. O el formatge manxec i el Cabrales. També el torró de Xixona i el plàtan de Canàries. I com no, l'arròs de València. Productes reconeguts arreu de tot el món per la seua qualitat i saber vendre's. Per l'arrelament de la gent amb els seus productes locals i la seua tradició. I ara, pensa. ¿No te agradaría ver algo del poble així de reconegut per tot el món? Doncs resulta que així en Carcaixent tenim un producte amb més de 200 anys de tradició, que ha conquerit els 5 continents i que, amb perdó, està bo que te cagues. Per això, volem que tornes a connectar amb el millor producte que ha donat la nostra terra i redescobrir la seua història. Vine a conèixer el teu origen. Vine a conèixer el teu bressol. We'll be right back.
Moltes gràcies per vindre. Se m'escolta? Hola. Moltes gràcies per vindre el tercer dia. Avui jo estic especialment content. M'agraden tots els ponents, però estic més content perquè tinc una companya, enginyera agrònoma, doctora en Ciència i Tecnologia dels Aliments i damunt és carcaixentina. Ella és Clara Talents. Porto suc de taronja per les venes, o sigui que sap de lo que ens va parlar. Vos contarà com treure-li el màxim suc a la taronja, el màxim benefici a la taronja. I ella està treballant en l'Institut Tecnològic d'Asti, Asti, que ho dic sempre mal, del País Basc. Val? Entonces, sense més dilació, vos deixen ella, que té coses més interessants que contar-li. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a tots i a totes per vindre. Jo estic supercontenta d'estar així, d'haver pogut vindre, encara que ha sigut un viatge relàmpago. He vingut avui, me n'aniré demà a Bilbao perquè treballo allí i visc allí. Però bueno, com a bona argentina, m'agradaria molt pues, traslladar-vos tota la meva experiència investigadora al voltant de la taronja i també contar-vos altres anècdotes, perquè he treballat amb taronja, però també dins del meu treball hi ha molts projectes que són de millorar la salut de les persones i la sostenibilitat del planeta a través de les decisions que fem per a la nostra alimentació. Entonces, primer volia contar-vos un poc a nivell personal com jo he viscut el tema de la taronja, pues, al ser d'ací, no? Com pugueu ser vosaltres, però també quan he viatjat fora, pues, com s'ha vist, com és el concepte de la taronja de València des de fora. No? Entonces, a veure si funciona. Vale, això simplement és que me conegueu la meva família, els meus amics ja sabeu un poc, però és un poquet el meu recorregut de vida, no? Des de Carcaixent vaig estudiar bueno, en la Politécnica, enginyer agrònom, i després me vaig anar a fer Erasmus a Grècia, que també hi ha moltes taronges, allí no hi havia ninguna gràcia de ser valenciana, i de Grècia me'n vaig anar a Dublín, i allí vaig treballar també en investigació, 4 anys, i bueno, allí sí que notaves el tema de la cultura alimentària en general, o sea, ja no tenen cultura alimentària i és el que més trobes a faltar, no? Pues és la paella, que el meu gran amic Pere, que sa mare està avui així, me va ensenyar a fer. I bueno, i ahir de Dublín, passats 4 anys, pues ja tenia ganes de tornar i vaig trobar feina en Bilbao, que bueno, pues vaig canviar, seguia ploguent en les dues ciutats, però bueno, sí, se minxava millor. I allí m'he quedat pues, els últims 12 anys. I casualitat de la vida, en el centre on treballo, que es diu Asti, va arribar un projecte europeu d'aprofitar o de com transformar les peixes de la taronja que són un subproducte de la indústria del suc, pues aprofitar-les i transformar-les en un ingredient que fora d'ús alimentari, que no fora d'ús per alimentació animal, que és un poc de menys categoria. I així vaig començar a retomar el contacte en el que és la taronja. I a l'arribar a Bilbao tenia així un vídeo preparat, ai, va callar, és que s'està desplaçat un poquet, però bueno. A l'arribar a Bilbao pues, vaig conèixer no? a bilbaïnos i bilbaïnes i vaig descobrir que allí tenen, bueno, no és mania, però tenen l'hàbit de desdijunar en suc de taronja tot l'any. I damunt també classifiquen, o sea, tenen en la categoria de taronja o bueno, naranja de mesa, no? I naranja de zumo. I sempre, ah, pues eres de València, ah, pues i bueno, pues jo també tenim un camp, no? Humilde, no? Que mon pare s'encarrega també de curar i que però què naranjas tienes, de zumo o de mesa? I jo, pues no sé, pues taronges, no? I a partir de ahí, pues vaig a començar a veure que sense que fora un altre país ni res, tenien un altre concepte, però és que a part ho veien com si fora, vamos, el paraíso. I ja pues, quan vaig conèixer a la meva parella, que molts el conegueu també, que és molt, molt de Bilbao,
Pues també molt exagerat, i quan va vindre així, esto no són naranjas, esto són melones. I vam fer diversos projectes en Toni també, que és amic meu, d'intentar portar-les allí, i vam fer diversos tallers per a culturitzar a la gent, bueno, la gent més propera i tal, però sempre ha fallat el tema de senzillo i que pareix una tonteria, del transport i de la disponibilitat, no? Que tu vols taronges ja i que t'arriben a temps, perquè el producte estava bo. Entonces, bueno, també relacionat amb això, hem tingut un projecte superinteressant, europeu també, i conté tot això perquè sapigueu que n'hi ha fons europeus, que queda mal dir-ho, però que n'hi ha molts diners per al sector primari que se podeu organitzar en cooperatives, en xicotetes empreses, i n'hi ha projectes europeus per a el que es diu crear cadenes de subministre curtes, que en anglès es diu cadenes de subministre curtes, perquè si no se vos oblidarà. I en concret, volia comentar-vos perquè s'està ficant molt en valor eliminar a l'intermediari, que també pareix un títol de pel·lícula, però, i de fet ho conten així, eliminar els intermediaris perquè han descobert, ells fan estudis també sociològics, que cada vegada el consumidor té menys confiança en les empreses d'alimentació, menys confiança en els productes que n'hi ha en el supermercat, perquè n'hi ha tants intermediaris que ja no sap si és de veres el que fica en l'etiqueta, si no, si tal. Entonces, en aquest projecte en concret, el que es tractava era de fomentar aquest tipus d'innovacions, pues que se crearen associacions, xocotetes i plataformes digitals, que en això està molt bé perquè s'involucra més la gent jove, plataformes digitals que fiquen en contacte o que asseguren, no, que garanteixen aquest subministre. Pues de productor local, que no té per què saber de tecnologia, que no té per què saber de que li arriba un pedido, el té que preparar i el té que enviar, en productors locals, en els consumidors. I entonces, els avantatges que s'han vist, que pena que no es veu, però bueno, més o menys... No sé. Bueno, si no, en el diagrama es veu, no? Que tenim en el centre està el que serien els agricultors, bueno, com és europeu també n'hi havia granxers, tot el que és el sector primari, i com poden directament accedir al que són les tendes, directament del xicotet comerç, a restaurants, no? A restaurant, no sé si me seguiu sentint des d'ací, directament al consumidor, hasta les ciutats, no? És que vivim en ciutats, cada vegada tenim menys accés a productes locals, inclús els proveïdors de la indústria alimentària, ells mateixa, i també tindrem més contacte en el que és el tema de logística i distribució dels aliments i garantir que el producte pues, arribi en condicions, sense que n'hi hagi intermediaris, com dia. Ah, va, molt bé, ara sí que se veu. Entonces, els avantatges són principalment desenvolupar nous productes i processos, tot el tema d'innovació, tot això està molt en valor i n'hi ha molts fons, també no sé si haureu sentit dels Next Generation, tots els fons que venen per a promoure després de la crisi pues, este sector, explorar aquests models de negoci que es diu, models de màrqueting per a poder garantir que arribi producte de qualitat en temps al consumidor i després connectar les ciutats amb les zones rurals, que no tingués que decidir anar-te'n al camp per a poder accedir a productes de qualitat. I tenia així un xicotet vídeo, però no sé si... Ah, tinc apetat jo. És igual, no passa res, ja ho he contat. Si no, es damunt està en anglès però en subtítols, que tampoc es llegirà molt bé, però és el que vos he contat, o si no, si després està, podem passar la informació. Però bueno, que sapigueu que podeu participar en aquest tipus de projectes. I si no sabeu com, pues jo vos dono el... M'escriviu. A veure. Vale. Després, continuant en el que són projectes d'investigació i d'innovació arrel de la taronja, vaig a contar-vos un poc el que estem fent ara mateix, en tot això d'aprofitar l'espai de la taronja per a traure ingredients de valor que siguin per a consum humà. Està molt de moda el que és l'upcycling, que és aquesta parauleta que veieu així, que encara no té traducció, però que ja l'estem, no?, utilitzant ja inclús en el castellà. Perquè upcycling, a diferència de recycling, que sí que és reciclar,
Vol dir, reciclar vol dir donar-li un altre valor, però en, el mate, en la mateixa cadena de valor que tenia o inferior. Però up, que up en anglès vol dir cap a dalt, upcycling vol dir que tu li dones un valor major del que tenia. Entonces tu agarres les peix de la taronja que se generen molts volums per la indústria de sucs i que tenen que tirar-les o inclús tenen que pagar per a que se les enduguen, en tecnologies novedoses les pots secar, bueno, que és el que havíem fet, o transformar en un ingredient alimentari, que en aquest cas seria la fibra de la taronja, i que puja de valor perquè pot ser utilitzada per a consum humà, per a aliments. I això és l'upcycling i és el que ara està pues, de moda, tot el món parlar de l'upcycling. Entonces, jo també perquè ho sapiau. I este seria un exemple de la fibra que hem aconseguit. I en aquest cas, això seria un dels resultats de la tesis doctoral, que encara que estem traguent-li petróleo, ja fa 5 anys que vaig acabar, però ha hagut prou d'interès. Els beneficis que té l'upcycling és que en lloc de tindre que refinar molts els ingredients, que després parlarem d'ingredients, pues aprofita no sols la fibra, sinó altres components que són interessants, pues més antioxidants, colors, i tu pots enriquir un aliment, com les galletes, per exemple, que pugueu trobar enriquecides, com fibra o barrites o el que siga, però a part de la fibra també tens altres components que són originaris de l'aliment original d'Omenia, que és la taronja. I hem fet una infografia molt xula, que explica, y eso que son vascos, voy a decir que la moja jefa me decía, pero ¿por qué vamos a hacer esto si estamos en el País Vasco? Pero bueno, en realidad es más el tema de la tecnología, lo que trabajamos allí, da igual la materia prima. Allí lo que tenemos es una planta piloto muy grande en equipos pues, muy chulos, novedosos, y que fem pruebas de si podría funcionar esa tecnología no, o no en el llarg plaç. ¿Qué pita algo por ahí? Bueno, pues així vegeu un poquet per damunt la necessitat, que la necessitat és pues, tot el volum de taronges que n'hi ha i havent fet pues, en funció del país. Ostres, que n'hi ha un ruïdo. Que no me deixa concentrar-me. Bueno, total, que Espanya no, és el que més produeix i la quantitat de peix que puguen sobrar pues, va en funció del país que més taronges produeix o que més processa, evidentment serà el que més peix després té que gestionar. I després així vegeu els usos que o la composició, no? Tenim pell, no, de la taronja, tenim pulpa el 25-30% i el suc de taronja que seria el 50%. És a dir, que d'una taronja la meitat és suc i l'altra meitat la tenim que tirar. I quines opcions tenim? Pues de menys a més, tirar-la a la basura, utilitzar-la per a compost, utilitzar-la per a alimentació animal o utilitzar-la per a alimentació humana, que és el que es comentava de l'upcycling, i que a més és millor per al mig ambient perquè no la tens que tirar. I el que vam fer és, vam treballar en processadors de suc que ens facilitaven les peix, ens arribaven les peix i el primer que hem de fer és estabilitzar-les perquè no es podrisquen, perquè això arriba amb molta humitat. Entonces, tenim que assegurar-nos de que està en bones condicions microbiològiques, que no se pot podrir, i el que teníem que fer és secar-ho ràpidament. Entonces, per a secar-ho ràpidament, vam combinar un tipus de secat, que és ahí on estava la innovació, que és aire calent en microones. I se seca superràpid, industrial, no en microones de casa. Entonces, és com si fos una càmera molt gran, i combinat les dues formes de secat, a part de que se secava molt ràpid, s'expandia la pell. Entonces, aconseguíem canviar la estructura i millorar les propietats de la fibra. Perquè a l'expandir-se, després, aquesta fibra, que pareix una dicotomia, no? La tenim que secar, però després se va a banyar, perquè ho vas a mesclar en altres ingredients, claro, perquè vas a fer una fórmula de lo que siga. Però millorava les propietats d'absorció de l'aigua en la que després se mesclava. Doncs això ja és un valor. Ai. I després de secar passem per un molino i s'obtenen en pols. I la innovació també que vam fer, també demandada per aquesta empresa processadora de sucs, és que ja és el súmum, no, de l'upcycling, que ells pogueren aprofitar aquesta fibra i tornar a introduir-la en els seus sucs per a fer sucs rics en fibra. Entonces,
utilitzarem una altra tecnologia que el que fa és com si fos ajudar a que la fibra se disperse molt bé en el suc i que no sedimente. Entonces vam aconseguir fer un prototipo de suc enriquit en fibra que damunt se va testar en uns pacients en l'Hospital de València, que després explicaré un poc com es demostren els efectes en salut dels aliments. Pues n'hi ha un grup, quan tu vols demostrar algun efecte, en aquest cas era que estigui enriquit en fibra, vol dir que el teu índice, és que, bueno, paraules que en valencià les tècniques, no, però que el teu índice glicèmico, no, la manera en la que tu absorbeixes el sucre és un poc més lenta i és millor per a tu que s'absorbeixi ràpid. I entonces va eixir positiu. Eixe grup que havia begut eixe suc absorbia el sucre més espaiet que el que no en el, per cert, en l'hospital del Peset. I bueno, i este és un poc el resumen de les avantatges de l'upcycling, que ara veureu que, bueno, si sentiu parlar més d'ell, el que havem fet és, a part d'aquesta experiència en els sucs, pues, utilitzar aquesta fibra per a fer enriquir també productes càrnics, vale, que també s'utilitza la fibra per a intentar reduir la quantitat de carn. També haureu sentit que hi ha que disminuir el consum de carn i utilitzar proteïnes alternatives i tal. Podem utilitzar-la també per a simular l'efecte de la grasa en puré i en cremes que s'utilitza nata per a donar textura. També havem utilitzat aquesta fibra de taronja per a fer magdalenes i galletes sense gluten per a aquelles persones que són intolerants. Normalment la fibra també que s'utilitza en alimentació prové de cereals, però en aquest cas prové d'una fruita, entonces no té gluten i també és bona per a aquestes opcions. I bueno, també temes de productes càrnics, tant bueno, hem fet llonganisses i hamburgueses. molt de suc li havíem tret a la taronja. I bueno, en tot això que vos he comentat d'aprofitar bueno, pues tots els beneficis que puga tindre de la taronja i de la fibra i de la composició dels aliments, bàsicament aquest seria el resum. No volia estendre molt en paraules tècniques, però sí volia aprofitar que venia per a que parlarem un poquet de cultura alimentària en general. Perquè sí, hem observat, no, en tots aquests estudis i projectes europeus que parlem, que cada vegada pues, el consumidor confia menys, no? Quan va a comprar al supermercat, no sabem elegir allò que és millor, més saludable, allò que pot ser més sostenible de tantes etiquetes que n'hi ha. I bueno, m'he donat compte a nivell personal, pues, quan parlem amb amigues o de família o inclús les mares de l'escola, no? Que són les que més se preocupen de lo que van a berenar els fills i quan ja s'enteren on treballes, ai, les puedo dar esto, le puedo dar lo otro, pues me doné compte de que fa falta un poc més d'este debat, no? I entonces vaig a contar-vos algunes cosetes que igual ja les sabeu, però estan relacionades, bueno, és una espècie de taller que ja vaig donar en l'escola dels meus fills, però volia aprofitar i contar-ho així també, que el vaig titular Desmuntant la cistella de la compra, que és un poc el que vos dia, cultura a l'hora d'anar al supermercat, cultura alimentària. I aprendre a consumir amb sentit comú, pues, està relacionat amb el tema de les taronges. Entonces, set cosetes de les que volia, bueno, pues compartir, a veure què penseu. Igual pot ser que ja ho sabeu, igual pot ser que s'entereu de coses noves, ojalà, i que la pròxima vegada que aneu al súper pues igual se'n recordeu d'alguna coseta que vos he contat. I bueno, la més bàsica és de què es composen els aliments, que jo quan vaig començar a estudiar me vaig sorprendre de que és superbàsic, perquè tots els aliments del món es poden resumir en aquestes quatre coses. Proteïnes, vale, que pues ja més o menys pues carn, peix, ous, formatge, o sea, de carn, peix, lácteos, carbohidrats, que el que tingueu dreu més en el cap és el pa, lípids, no, la grasa, oli d'oliva i aigua. En aquestes quatre coses podeu explicar qualsevol aliment del món. I després cada un d'ells té una funció. Les proteïnes formen part dels nostres teixits, dels músculs. Els carbohidrats ens donen energia de manera ràpida. No? Els lípids s'almacenen de manera més lenta, energia de reserva, i l'aigua pues, és la que transporta tot. Vale? I pues, seria el símil en un cotxe. No?
les proteïnes són l'estructura, no? La carrosseria del cotxe, els carbohidrats ens donen energia ràpida i la grasa està ahí quan entrem en reserva, pues, és la grasa la que comença a cremar. I l'aigua, pues, el mitjà de transport. I aquestes quatre cosetes. Vale. Principalment, de les quatre que vos he dit, l'aigua és la que normalment forma part de la part més gran dels aliments. Vull dir que la majoria dels aliments, sobretot, està format per aigua. Això volia dir. Com vegeu així, imagina, pues una tomaca és que el 94% és aigua. Totes les verdures, i ja a mesura que anem tastant, no? Coses un poquet més deshidratades, pues va disminuint, però com vegeu, les frutes i verdures tenen un montó d'aigua, per això se recomanen tant en les dietes, perquè al final és aigua. I després, pues, el pa ja vegeu un 3%, però el més important sempre va ser l'aigua que porten els aliments. Després, quan anem al supermercat, clar, ara hi ha aquests lineals tan grans que per triar una galleta pues, tens que fer un màster, una galleta o el que siga. I bueno, simplement perquè sapigueu, no? Tampoc és tan difícil com se fan. Entonces, està el que se diu les tecnologies de conservació, que allà en Asti, pues, diguem que som els més experts, ens considerem, no? Pues, en aquestes tecnologies de conservació, i el que fan és disminuir la quantitat d'aigua d'aquests aliments perquè no les tropeen i se puga conservar millor. Per això quan aneu al supermercat pues està quasi tot tratat o envasat per a estabilitzar aquesta aigua i que no es podrisca. ¿Vale? I això pot ser amb calor, que tindríem la pasteurització, que són tots aquells productes que veureu en el lineal del refrigerat, pues els iogurts, tot el que està en fred. I l'esterilització és un tractament un poc més agressiu i és el que trobeu pues, les conserves, en el passillo normal que no necessita fred. I això és amb calor. I sense calor pues, també hi ha diversos tractaments, com pot ser la fermentació, les atmosferes modificades, la irradiació, i aquests ja són més innovadors. Aquests ja no trobarem tants en el supermercat perquè és per on s'està investigant ara, en tractaments de conservació que siguin sense calor i menys agressius i que mantinguin més aquestes propietats, les vitamines, els minerals, el sabor. I després pues, hi ha tres tipus d'almacenament que podeu trobar a temperatura ambient, com us deia, en refrigeració o en congelació. Bàsicament, això és l'explicació de com està distribuït els aliments en el supermercat. I després veureu també, cada vegada hi ha més etiquetes en els aliments. Pues està l'etiqueta dels ingredients, l'etiqueta del Nutri-Score, que no sé si l'heu sentit parlar, que és pues, un còdic de colors que segur que ja heu vist, A, B, C, D. Tal. I ara pues, hi ha un altre que es classifica en funció de menys a més processats. Entonces, diguem que hi ha el primer grup, aquesta classificació està prou bé per entendre també poder decidir a l'hora de comprar pues, quin podria ser millor en funció dels ingredients que té. El primer grup són aliments que estan crus, pues, les verdures, la carn i el peix. El segon grup són ingredients culinaris, que es diu, que utilitzem en la cuina, per la sal, la mantequilla, l'oli. El tercer grup són aliments processats, normal, leig, pues, formatge, pa, conserves i tal. I el quatre són els ultraprocessats, que també pot ser que ja heu sentit parlar d'ells, que són els que tenen combinats ingredients de l'1, del 2 i del 3. I això ja són els que s'estan fent estudis, pues que pràcticament la típica dieta americana, no? Que mengen molta pizza conservada, hamburguesa... Aquesta dieta allargada en el temps ja s'està veient que causa problemes cardiovasculars i d'enfermetats. I això són els ultraprocessats, que també per a que sapigueu, per a que vos soni. Però que els aliments processats en general no són roïns, que seria la categoria 3, perquè de fet conservar-los és necessari per seguretat alimentària, volia dir, per a no intoxicar-nos. Però ja quan ens passem de número d'ingredients i de processos i sobretot d'hàbit de consum, pues apareixen problemes de salut. I així és un poc l'explicació de lo que és un altre processat, ¿vale? que en realitat són aliments que estan fets de substàncies que s'han extragut d'un aliment natural. Extragut? No sé si se diu així. Estret.
Però este és un exemple, no? Imagineu-se que aquesta esfera és un aliment i l'ultraprocessat és que és massa sintètic. Pues s'ha agarrat un component d'aquest aliment, com pot ser els greixos, el sucre, l'almidó, el que siga, s'aïlla i després se li dona forma per a tornar a introduir-lo en un altre aliment o directament se poden hasta sintetitzar en els laboratoris, com poden ser els potenciadors de sabors i colorants que trobareu en els paquets de papes al final, no? Això que està tan bo quan t'has acabat un paquet de papes, pues, colorants i additius, tot això que podeu trobar en les llistes interminables de molts productes, i molts d'ells són sintètics i se fan en un laboratori. Val, i bueno, tornant un poc a com arriben tots aquests aliments a la nostra cistella de la compra. De fet, esta va ser la motivació per la que jo vaig decidir estudiar temes d'aliments, perquè me produïa molta curiositat obrir la nevera i que n'hi haguera un iogurt ahir. No, per què n'hi havia un iogurt ahir? No? Pues coses que te preguntes. I entonces, ostres, pues el iogurt pues ve de la llet, que ve d'una vaca, i així n'hi ha un iogurt. Pues bueno, pues sí, realment tenim les matèries primeres, com poden ser les taronges o com poden ser els animals. Després hi ha una indústria molt gran i molt potent de transformació d'aquestes matèries primeres en ingredients, una altra indústria d'envasat, una altra indústria de transport i logística, i després hi ha el supermercat i nosaltres. No? Entonces, el projecte inicial que vos contava, el que tracta és d'evitar tota aquesta roda i fer al revés, directament de la matèria primera als consumidors. No vol dir que els demés vagin a quedar sense treball, però ens falta un poquet terminar el cercle per a aquells que volem consumir pues, un poquet, no? més proper de lo que és la natura. Després, algunes regles d'or, no? per a entendre les etiquetes dels aliments. Pues això, com us deia, quan aneu a un lineal molt llarg d'un supermercat i teniu que triar una cosa de 50.000 o unes galletes per als xiquets o per al berenar o per lo que siga. És molt important que es fixeu en la llista d'ingredients i després també la informació nutricional que estava sempre en un quadraet. I ahí que tenim que tindre molt de cuidado en quant ens diuen és informació nutricional, però per la ració, és per 100 grams, que per 100 grams te pots fer una idea, no? Per el tema percentatge, però n'hi ha moltes vegades que gasten truquets per a baixar-se els components que no li interessa destacar, pues com pot ser la grasa i el sucre, i el que fan és ficar-te la informació per 50 grams. Entonces, no arribes a valors que són d'assustar-se, i entonces no te dones compte de la lletra xucutigua, que és que te fica que és per 50 grams, que si te menges 100 grams pues és el doble. Entonces, és una coseta per a que es fixeu a l'hora de decidir o d'avaluar una etiqueta nutricional. Colacao. Este també és un tema delicat en les mares de l'escola, no? Quan parlem de què es donem de desdijunar, què es donem de berenar, pues bueno, teniu que fixar-se, bueno, la d'abans ficava que el més important, un truco, no? d'estos de regles d'oro, el ingredient que apareix primer, que igual ja sabeu, és el que més n'hi ha. O sea, si sucre apareix primer és perquè el que més té és sucre. O sea, va, el llistat d'ingredients va de més a menys. Sí. Entonces, si vegeu l'etiqueta del Colacao, el que més té és sucre. Entonces, imagineu-se que aneu a fer Colacao en casa i el primer que agarreu és el sucre. O sea, imagineu-se, no? El que passa que tenim certes marques o coses que les tenim ja en la cultura i és que un Colacao pues, com si eixirà de sabres. Doncs pues no. Vale. La Nutella, pues lo mateix. El primer ingredient, el sucre, però després és l'oli de palma. Bueno, així teniu una, esta me va agradar esta foto perquè està els ingredients però per fases, no? I per quantitat, en proporció. Pues el que més sucre, no? Avellana, cacau en pols, ta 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 ta. Que està molt bona, però simplement són cosetes per a pues, dosificar. Però també el primer ingredient, el sucre. Les galletes, que esta també és una lluita molt gran en les escoles, que ara cada vegada es dona més fruta, però s'han donat galletes tota la vida, bueno, i a nosaltres també. Hem crescut com si les galletes eixiren dels sabres i les galletes tenen el sucre en segon lloc en la llista d'ingredients, que també és per a pensar un poc, igual és millor menjar-se una taronja, però bueno, són coses de cultura alimentària que hi ha que anar canviant.
El ketchup. El ketchup, n'hi ha moltes persones que tampoc saben que porta quasi més sucre que tomaca. I això també n'hi ha molts, forma part de molts sopars, no? d'entre setmana i tal. I també és important destacar que apareix en tercer lloc el sucre en el ketchup, que uno podria pensar que no porta sucre. Pues sí. I després hi ha pues, coses com el chorizo de Pamplona, no? Que també és molt, molt comú en els berenars. Bueno, parlo de berenars perquè jo tinc tres xiquets, pues és el que més me preocupa, no? El tema del berenar i el sopar, però bueno, que podria valdre per a vosaltres també. I així, per exemple, pues, després de carn, no? Que se suposa pues, chorizo, el segon ingredient és la sal, que també crida l'atenció. Hi ha que fixar-se sobretot en sucre, sal i grasa. La casitos, també molts vist a l'eixida de l'escola, pues, primer, este igual està mal, sucre, este està mal, sucre i segon, grasa. Vull dir, que són cosetes pues, a fixar-se. Sobretot amb els més xocoteix, no? Que és la generació que ve ara. I bueno, un altre exemple a fixar-se també quan anem a comprar, no? Que pot ser que el que comprem també prou a sovint pues, temes de pa i de cereals i de bolleria, és el tema de l'integral. No? L'integral ara cada vegada s'ha regulat més, el poder etiquetar integral, això que vol dir. I entonces, bueno, simplement, integral vol dir que quan fem un pa o qualsevol cosa de reposteria, hem utilitzat tot el gra. Això seria el que és un gra de blat i té bàsicament tres parts. Pues lo que és el germen, que és on estan tots els nutrients, l'endospermo, que té proteïna i carbohidratos, i el salvado, que també vos sonarà, que té molta fibra. Pues si s'ha fet en el gra sencer, es pot considerar integral, i si no, ja no és integral. I fa poquet va eixir una nova normativa del pa, en el que sols es pot etiquetar, o bueno, millor dit, es prohibís dir pa integral a qualsevol producte que no estigui elaborat 100% en farines integrals, també per a que ho sapigueu. O sigui, si fica integral, té que ser 100% de farines integrals. O es deu especificar també el percentatge de farina integral que tenen. I així, per exemple, n'hi ha un cas que vam criticar de Mercadona, però al final que Mercadona tenia raó, que és que era pues, un pa d'hamburguesa que ficava burger 70% integral. No? I després, quan llegies els ingredients, ficava harina integral 41%. Entonces diuen, ai, pues estan enganyant perquè fica per davant 70% de farina integral i per darrere 41%. I esto es van contestar, no? Tots temes de redes socials i tal. O sea, en realitat estava bé perquè ells el que diuen és de la farina, només de la farina, el 70% és integral. Però de tots els demés ingredients, la farina integral representa el 40%. O sigui, en realitat has de dir el tema integral només de la proporció de farina. Però bueno, cada vegada s'està regulant més pues, d'aquestes coses, per a que no ens enganyen. I aquest és el etiquetat que segurament cada vegada veureu més, ja s'ha aprovat en diversos països d'Europa, i és un còdic de colors per a que no siga tan complicat tot això que vos estic contant, i pugueu decidir pues, també temes de quin comprar en funció del color. El coneixíeu? Aixina, si té... Algunes sí i altres no. No? Pues, fixeu-se perquè cada vegada es veu més. Entonces va des de la A a la E, i A és més saludable, bueno, lògicament el verd millor que el roig. De A va de més saludable a E menys saludable. I és una manera de poder comparar i de decidir ràpid. I entonces, això s'ha fet, pues, bueno, també s'ha fet des del govern francès, van estar investigant pues, diversos anys un algoritme que en funció de la composició de l'etiqueta te tornara pues, això, o sea, és una A, una B, tal. I entonces, el que fa aquest algoritme és que valora negativament, és a dir, suma punts, les calories, el sucre, la grasa saturada i la sal, i valora positivament, és a dir, resta punts, va més cap al verd, les frutes, verdures, fibra i proteïna. Té aspectes positius, aquest etiquetat també té alguns detractors, però els aspectes positius és que es dona a les galletes el seu merescut, que ja el tema de les galletes fos tal, i ja es comencen, bueno, pues, com veureu, la majoria de les galletes tenen una E pues, per la quantitat de sucre que porten i tal, encara que siguin galletes Maria, de tota la vida, etc.
I després tenen aspectes no tan positius com veureu en altres marques de galleta, que es pot trucar, perquè una vegada els tecnòlegs d'aliments, que com puc ser jo també, sabem com funciona, no? Feta la llei, feta la trampa. Quan ja saps com funciona l'algoritme i si d'on suma i d'on resta, doncs te fas una fórmula per a que si porta farina integral terrestre i acabes en una galleta que té una... Bueno, pues, cosetes. Però sol funcionar prou bé. Un altre aspecte no tan positiu, pues, que pot confondre. Esta és la mateixa tortilla preparada, normal i en ceba. Pues, la normal té una C i si porta ceba una B. Pues, perquè porta ceba i li restarà punts perquè és un vegetal. Tal. I pot infravalorar altres productes. Este era un cas de jamón de York, que així ha millor valorat el que no era extra, que l'extra és que té més quantitat de qualitat, i així ha menys valorat que el que tenia menys qualitat. I com us comentava, pues, pot sobrevalorar productes. Pues el tema este de les tortites típiques que mos pensem que no engorden, i engorden un muntó, però tenen una A perquè pesen poquet, però tenen mogolló de sal. I els iogurts de fresa, pues igual, tenen una B, però en realitat són aliments que ni tenen fresa natural i tenen sucre afegit. Vale. I bueno, últim punt seria fixar-se en si n'hi ha declaracions nutricionals. Pues a part d'aquesta etiqueta, n'hi ha molts productes que ajuda a regular el nivell de colesterol, ajuda, ja són temes de salut. Entonces, això sí que està super, super legislat i n'hi ha coses que no es poden dir i n'hi ha aliments que les diuen i també poden causar confusió i de fet estan enganyant. Entonces, declaracions nutricionals van de més a menys, si té alto contenido en fibra, proteína, el que siga, hasta contiene en, és un poc menys, contenido reducido en, si li havien baixat alguno dels que són perjudicials, i sin, si els havien llevat i no estan. I bueno, així també volia desmuntar alguns mites, que aquí que me matarà, però bueno, este és tema de salut. Ecològics, no? Tema d'ecològics i tal, en el supermercat. Pues, també comentar un poc que ni els bons són tan bons, no? Ni els roïns són tan roïns. Pues l'ecològic a nivell de producció i de tal està molt bé i hem d'anar cap a això, però a nivell d'efecte en salut, que és el que jo volia dir, a nivell de nutricional, no està demostrat ni s'ha pogut demostrar que a nivell de salut siga millor que uno que no és ecològic, a nivell de salut, d'ingesta. I parebutenes transgènics, que podrien ser el malo, però que tampoc estan mal, perquè els transgènics són aliments, no?, que venen pues, d'una llavor en la que s'ha modificat alguna cosa per a que aquest cultiu es pugui cultivar en condicions en les que abans no es podia, a través de la biotecnologia, que sí que és de veres que, bueno, pues que manipules genèticament, jo no vaig entrar en cap debat, però que és important saber que amb aquests aliments pues, podríem evitar la fam, per exemple, en molts llocs d'Àfrica, o podríem evitar que certes collites s'estiraren a perdre per un tema de plagues, per un tema de condicions climàtiques, entonces, pues estar ahí, que les dues coses pues, tenen els aspectes roïns i aspectes positius. No roïns, sinó simplement que això, que hi ha que saber de tot i ni els bons són tan bons ni els roïns són tan roïns. I bueno, finalment, simplement per a que saber pues, quan el tema d'alimentació i salut, no? L'efecte de l'alimentació en la salut, és molt, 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 molt difícil demostrar un efecte en salut d'un aliment. Doncs n'hi ha moltes coses que són mitos o que són creències però realment no estan demostrades i simplement comentar-vos pues, que n'hi ha, per a demostrar l'efecte d'un aliment en salut n'hi ha tres tipus d'estudis que són molt cars, és molt car demostrar efectes en salut d'uns aliments i entonces quan es decideix dur a terme aquest tipus d'estudis és perquè pues, n'hi ha certes bases que s'han anat sentant a nivell de laboratori que mereix la pena estudiar-los. Uno d'aquest tipus d'estudis són epidemiològics, és a dir, de recopilar dades. No hi ha ninguna intervenció en pacients que van a mitjà, no van a mitjà. Simplement es tracta de recopilar dades, doncs de pes, de talla, d'edat, de regió, on vius i tal,
i treure conclusions. Però què passa? Que també aquestes conclusions podrien ser errònies. I està el cas típic, igual que també l'haveu sentit, del xocolata i els premis Nobel. Pues va haver un estudi també molt famós que relacionava que aquells països en els que es consumia molt de xocolata, pues la gent era més intel·ligent i guanyava molts premis Nobel. Ho diem per Suïssa, no? Però clar, això era una relació que no estava ben fundamentada perquè no tenia res que veure que els suïssos tinguin molt de xocolata en què guanyem els premis Nobel. Era per un altre motiu, no n'hi havia una relació directa. I després estan els estudis d'intervenció, que sí que són assajos clínics, en el que es modifica un hàbit de manera determinada i s'analitzen els canvis, si són estudis de doble sec o doble ciego. És a dir, hi ha dos grups, no? Hi està l'investigador o el grup d'investigador principal, hi ha un grup, se li canvia un hàbit en la dieta, fique l'exemple dels ous perquè se sol fer pues, com millora algun paràmetre de la teua salut a l'incorporar o a llevar-te algo. Pues, sí que n'hi ha diversos estudis en el tema dels ous i el colesterol. Pues a un grup se li fa un canvi i a l'altre se li deixa com estava, però ningú dels dos sap a quin grup pertany. I se'ls estudia durant un cert temps i es trauen conclusions. I després finalment hi ha revisions d'aquests estudis i tal, pues que també solen traure conclusions i tal. I així també pues, havia ficat un link que igual no funcionarà tampoc, però bueno, que són, és bonico perquè se veuen els estudis que van eixint demostrant efectes de certs aliments, no? Al llarg del temps. Entonces, ara, per exemple, els últims estudis, el cafè és el que està traient més estudis a favor dels seus beneficis, que també pues, no és una cosa que ens imaginàvem, pues resulta que el consum del cafè cada vegada està demostrant-se més que té beneficis per a la salut i disminueix el risc cardiovascular. Pues, bueno, i aquestes cosetes. I bueno, ja, finalment, algunes aplicacions per a aquells que vulguin, no? Que està també molt de moda, pues estes quatre són les que més es coneixen, aplicacions que t'ajuden a triar, no? Aliments quan estàs en el supermercat ràpidament en funció del perfil nutricional o dels teus gustos, se van guardant el que sols comprar i tal, i també per temes de sostenibilitat, pues igual xampús que siguin més sostenibles o cosetes així. I serien estes quatre, i bueno, ahí en este d'això també teniu alguna avaluació de cada una d'aquestes quatre aplicacions. Y bueno, así acaba un poco la charrada que tenía preparada, pues del recorregut de la taronja y de altres temes d'educació alimentària, i m'agradaria molt, pues bueno, conèixer la vostra opinió, que me pregunteu coses i bueno, pues moltes gràcies per escoltar-me. Bueno, pues gracias a Clara, tot i que no estoy de acuerdo en alguna cosa, pero bueno, vale. Si voleu fer preguntes, pues igual que els altres dies, podeu preguntar. La part primera sobre el producte que han tret de fibra de la taronja, crec que és la que més ens afecta a nosaltres, no? I la segona, si ho volem relacionar el benefici que puga tindre en aquesta etiqueta i tota la pesca, pues també podríem entrar a sobre això. Així que si voleu fer preguntes, va, covardes. Estàs allà a Pasqual. Hola, bona vesprada. Hola. Jo vull que era... La veritat és que vull fer tres preguntes. No sé si puc fer-ne tantes. La primera cosa és si pogueres contar un poc més de les ajudes que n'hi ha per al sistema este, que ara no recordo el nom, però que sé que és la C, CURT, el primer de tot, que no recordo ara exactament com l'has dit. I això seria la primera pregunta. Sí, pues això és dins de lo que és... Em pots dir el nom? Perquè se m'ha oblidat el... Bueno, això és un projecte que ja ha acabat. El que és important és la font financiadora. Vale, això seria, n'hi ha dos tipus, un és Horizonte Europa, que és el que estarà en marxa, i després dins d'Horizonte Europa n'hi ha un altre més del sector agrícola, però jo li ho puc passar a Toni, que se diu EIP Agri,
I entonces ahí és on se formen el que es coneix en la Unió Europea com grups operatius. I grups operatius són cooperatives, però a nivell local, que s'unixen en un fi comú. Però té que haver algun aspecte innovador. Entonces, aquestes cooperatives que s'unixen amb un fi comú, que solen tindre pues, algun centre tecnològic més de la part agro, són els que monten el projecte i demanen la finançació a este fondo, que és europeu, i entonces hi ha uns revisors que valen el projecte, hi ha uns plaços d'execució i això on se concedeix. I te deixen, sobretot la finançació és per a testar que funciona el que tu vas a proposar. Per exemple, ara n'hi ha en marxa un tema de estàndards de màrqueting que influeixen en el desperdici alimentari. Estàndards de màrqueting, en el cas de les taronges, pues, n'hi ha estàndards que són privats, que són els que es fiquen les empreses per a poder comprar o per a poder exportar, i n'hi ha que són públics, que són de la Unió Europea, i això tot el món pot accedir. Pues són més temes de seguretat, però en els privats, de fa molts anys que s'arrastra pues, el tema del calibre. Imagina't, pues, les taronges de classe 1 són les que... M'ho vaig inventar, que no ho sé. Del calibre 20 pa cada dalt i les que tenen de neu pa cada baix són de classe 2 o se destrien o el que siga. Pues què passaria si en lloc de calibre 20 ho baixes a calibre de neu i pogueren passar més taronges? Pues a lo millor el consumidor les acceptaria també. És a dir, qui ha dit que siga el calibre 20 el que determine una classe o una altra i el destí d'eixa taronja? Entonces s'ha arribat a un punt en el que se demana que s'analitzen aquests estàndards de màrqueting i se busquen solucions per a buscar nous estàndards, com si digueren. Això és l'últim, que damunt se va publicar el dilluns. Gràcies. I després, respecte a lo de la pulpa, encara està en l'etapa experimental o ja s'ha posat en funcionament i ja està en l'etapa industrial? Està en l'etapa piloto, el que passa és que les dues tecnologies són molt cares encara per a portar-les a nivell industrial. Entonces, la solució funciona molt bé, però el valor afegit, no? El suc, diguem que el suc en fibra seria molt car encara, perquè tindries que sumar-li el cost marginal, no? De secar en microones i damunt d'homogenitzar en l'altra tecnologia. O sigui, encara és pilot. Sí, sí, sí. I no s'ha posat en marxa ni siquiera per l'empresa esta que vos proporciona les peix. Exacte. No s'ha posat en marxa perquè damunt encara volen saber si se podrien, no és una cosa d'etiquetar, però sí saber si el consumidor acceptaria que aquest suc porta fibra d'una cosa que era un subproducte. Això és el de l'upcycling que he contat i ara s'està estudiant com ho percebiria el consumidor, perquè al final és una ingredient de algo que anava a tirar-se, entonces això s'ha de veure si al millor és una cosa en valor i resulta que sí que ens agrada saber que mira, pues havem aprofitat això o encara no estem preparats. Això és el que està investigant-se ara. Vale, moltes gràcies. Vale. Bona nit. En l'elaboració d'eixa fibra només s'ha fet interès en que és una fibra, una durable fibra, sense un valor d'energia, ni de vitamines, ni de res en general, únicament fibra, on hi ha altres capacitats de traure productes d'una qualitat distinta a lo que és fibra, perquè fibra en si no mos diu molt. És que la composició de la pell és sobretot fibra. Una vegada la seques i li lleves l'aigua, és fibra el que més i després algo de vitamines i algo de minerals. Ahí és on entrava jo per les carotenos que tenen, per la peixa vitamina que ha donat aspecte com a que es deixa fora, que es queden únicament en el que és la part que sosté a tot el sistema, que és la fibra, no? Sí, però d'això ja n'hi ha més estudis, d'obtindre carotenos, carotenoides colorants, com es diu, olis essencials, això ja s'ha investigat més i són processos que igual està pues, més destinat a la indústria de la cosmètica, per exemple, o tornar a la indústria alimentària, però la fibra era el que menys valor tenia, com bé diu, i és una manera de tornar a aprofitar perquè sí que té valor per enriquir aliments, que no siga d'origen cereal. Ja, però el que enriqueix
per únicament donar un compost que puga millorar el funcionament del cos, però no aporta res el que és fibra. Sí, la fibra, sí, la fibra és necessària. És necessària per tindre un ritme intestinal bo i res més. Home, doncs prou. I res més. Prou. Doncs per la mateixa pulpa, així, havia una empresa, una indústria que fent suc de taronja se posaven els conservants que tocaven, però el detall significatiu important era que la pulpeta se veia com un pozo que tenia el suc de taronja i li donava un gustet especial. Això sí que té un sentit, perquè al més no és com la fibra, que és completament sense ninguna capacitat d'organolèptica de sentir la cel·lula, sinó que és algo inerte que està ahí en fibra i prou, no? I estos altres pues, se aportaven, a més del color, el sabor que tenia, i era únicament, jo em pensava que era per lo que era la pulpa de l'omerulet, que és la goteta de suc, sinó que era ratllat de corfo, només. I això ratllat de corfo ja li donava un sabor i unes vitamines, també. Però ara ja passant-me un altre, és que s'ha parat el que també se feia de lo que eren els subproductes. Quan se treia el suc, els camions anaven xorrant encara suc i anaven per a secar-se. Ho secaen i es donava el ganau. Claro. I això tenia uns processos molt barats i creen un producte d'una riquea important, perquè el ganau també era important. Això s'ha quedat i abandonat, lo del ganau, el gastador, com a pienso? No, això segueix, però té més valor si va per als humans. Molt bé. Bueno, ja està. Vale, gràcies. Una pregunta més? Moltes gràcies, ha sigut molt interessant i a mi m'interessa molt els temes alimentaris. Hi ha una cosa que suposa que ho entès jo malament, perquè m'ha semblat que comentaves que no hi ha tanta diferència entre els productes, diguem-ne, bionutricionals i els no. Però segons tinc entès, i ho he parlat amb elles, amb l'endocrinòloga Carme Valls, Premi Sant Jordi, amb la primera catedràtica Carme Muñoz Calero, de Medi Ambient, catedràtica de Medi Ambient, i després també el llibre de Rachel Carson, Primavera Silenciosa, sembla que els insecticides i tots aquests productes pues, està ja demostrat que poden produir malalties greus, com per exemple càncers. Entonces, claro, em crida l'atenció un poc perquè jo tendeix cada vegada a menjar productes més naturals i això m'ha cridat l'atenció. I això era una de les qüestions. I l'altra és que vosaltres, clar, des d'on tu estàs treballant i també des del màrqueting, un poc saber quina bona orientació podries suggerir-nos de cara al futur respecte de la taronja. O sigui, què podríem inventar o com podríem utilitzar la creativitat per a veure el mateix que feu vosaltres, doncs nosaltres la competència a fer coses amb la taronja que foren diferents. Gràcies. Vale. No, respecte al primer punt, jo em referia a estudis que demostren que nutricionalment siga millor, no temes de que per tindre restos de pesticides pugues desenvolupar, però a nivell de nutricionalment no està demostrat, perquè és molt difícil de demostrar. Ja simplement qualsevol efecte en salut d'un aliment és molt difícil de demostrar. Una altra cosa és que tu analitzis l'aliment i la bateria de nutrients que tisquen siga millor, però després de la ingesta realment això és lo difícil d'analitzar. Ho havia entès jo malament. És lo que és difícil, tu portes una taronja ecològica i una altra a analitzar i el perfil és millor, però després el nostre metabolisme és molt difícil d'atribuir un efecte a una millor que l'altra. És això. I jo després, respecte a les taronges, jo vos diria que la marca, o sigui, marca Carcaixent. Igual que, no sé, marca Carcaixent, però damunt és que és superbonico de dir. Sí. No sé, influencers, jo què sé, no sé. Però jo el que veig és que
Jo soc un influencer. Que és que n'hi ha un problema que és molt tonto i no té solució, que és que Ander, la meva parella, o sea, que a Toni el porta fregit. O sea, ell vol taronges de Carcaixent. És que tenia un vídeo molt bo, és una pena que no. Vol taronges de Carcaixent. I l'altre dia li dic, va, te voy a grabar que te voy a poner en la charla del jueves. Así improvisado, enseguida, perquè és així, no? Molt graciós. I agarra una malla, perquè damunt comprem taronges de Mercadona allí, que a mi me dole en l'ànima, però no tinc res en contra de Mercadona, però seguint així. I entonces, a ver, estas naranjas. Naranja, tratamiento, encerada, no sé qué, envasada en cárcel. Y di que es cárcel. Envasada en cárcel. Pues muy bien, pero yo quiero naranjas de Carcaixent. ¿Dónde están mis y toches? O sea, hiverns, igual. O sea, no conseguim, y damunt ell te està mal educat en quant que ell mitja taronges tot l'any i no concebis en març, en abril, no desditjonar suc de taronja, que això també és un tema de, pues, no n'hi ha taronges, no n'hi ha, pues, desditjones la fruta que toco. Però pues, està en la cultura d'ells el suc de taronja tots els dies i ell no entén per què Toni no li envia caixons de taronges a sa casa tot l'hivern. I és un problema que és superfàcil, perquè després venim així en Nadal i totes les taronges per terra, no? Perdó, no? Però que és així. Puto distribuidor. No, son, millor no, que està en streaming i veuràs, m'ho renegarà. Però és que és una cosa... És una cosa que és mentira, perquè... Tu has anomenat una cosa que em sembla interessant, que és lo dels fons europeus, sí, per a evitar els distribuïdors, no? L'intermediari. Tu creus que, per exemple, una agrupació de productors, una marca, el que tu estàs dient, marca Carcaixent, marca Bressol, podria optar a aquests fons per a poder comercialitzar, sí, evitant intermediaris i arribar directament a... Sí, més que si se... Si se demostra que se va a fer algo innovador, que és de lo que van els fons, pues a part del tema agrari, pues que se mescle amb tecnologia, tema digital, també digitalització del sector agrícola. Fem TikTok, si vols. El que siga. Si tu pots demostrar, que és una idea que s'està dient molt, que lo de la confiança del consumidor, que cada vegada hi ha més projectes perquè no confiem, no? Com millorar? Pues és molt difícil millorar. Pues una manera de tu, perquè confies en algú, perquè el coneixes. Entonces, té que ser un tema de marca Carcaixent, però de... Jo no sé, experta en marketing, però lo primer, posicionar la marca. Com va fer Bilbao en el Guggenheim. El Bilbao era una ciutat superlletja, supergris, i van agarrar i van dir què podem fer així per ficar-la en valor i algú va decidir, pues anem a ficar així un museu i ara és que jo vos animo a que aneu a visitar-la. O sea, és que curiosament, per exemple, jo tinc amics escocesos i em diuen és que una taronja xicoteta estem pagant-la a Escòcia una lliura i mitja. Sí, sí. Una lliura i mitja, una taronja xicoteta, sí, que no arriba al calibre. Sí. Una lliura i mitja per una tarongeta. Clar, quan venen, aquests estius les menjaven verdes en el camp meu. Sí, sí. Jo dia, per favor, si vas a agarrar una malaltia, pues se les menjaven verdes, però és que estan pagant això. Sí, sí, sí. Té que haver una solució, perquè el problema és de així, no sé, així volem i així mos sobra. I el tema també del transport és el més complicat. El que pareixia una tonteria, jo per l'esport, les envia a correu, al final és el més difícil. El estar a temps, la logística, el rebre, no? Demandes, contestar, que el consumidor estiga educat de que no, és que ara no n'hi ha, pues té que ser, o enguany. Sí. I tu per exemple, que estàs a Bilbao, bueno, Ander és la teva parella i coneix Carcaixent, evidentment, voltes és Carcaixent perquè és la seva parella, però tu creus que en Bilbao valorarien que fórem d'ací més que fórem, no sé, ja no diré Sud-àfrica, però que siguin de Xiva, per exemple. Sí, sí. Jo veig, per exemple, allí el melocotón de Calanda, no, així també coneixereu, no? Pues melocotón de Calanda, perquè melocotón de Calanda i peres del Soto, i tot té un apellido, entonces, però les taronges, no espero que no n'hi hagi ningú així, són Torres, naranjas Torres, és l'únic que coneixen. N'hi ha un Torres. No. Naranjas Torres,
I però Naranjas Torres és una empresa, no és una regió, entonces, ja que ficaré en valor la zona geogràfica. I seria una aposta... No, jo dic l'apellido que porten totes les frutes és de regió, no? Perquè Calanda és una regió, no? I del Soto també. I Chicoteta. Eh? Chicoteta. La Rioja, pues tot. Sí, però també me'n busque més. Sí. Bueno, si voleu fer més preguntes, voleu que concluïm. Hi ha alguna pregunta més? No? Bueno, sí, Paco. A mi me preocupa, no, tinc curiositat perquè estem parlant de l'etiquetat, que és molt important per a guiar-nos a l'hora de comprar i a l'hora de decidir, però quina garantia tenim de que aquesta etiquetat reflegui realment el que pensem que ens diu? Quina vigilància n'hi ha sobre aquests assumptes i fins a quin punt això és de veres? Ja, sí, no, molt bona pregunta. Me alegro que me hagas esa pregunta, perquè és molt difícil. Realment, si tu eres una empresa i vas a treure un producte nou, tens l'obligació d'haver portat aquest producte a analitzar a un laboratori extern que te torna, no?, el perfil nutricional i és la teva etiqueta. I després n'hi ha auditories que passen a aquestes empreses, val? On tu tens que demostrar que has fet aquesta analítica, pues, en tots els resultats, i això és l'auditoria que n'hi ha. Després també n'hi ha associacions com la OCU, no sé, l'Associació de Consumidors, que està molt bé perquè fan bateries d'anàlisi, van al supermercat i agarren no sé quantes marques de galletes i ells independentment les analitzen i veuen si realment, però això és una cosa independent. En quant a legal, són els auditors externs que després es donen, no?, aquests certificats a les empreses de que estan complint el que han dit. Jo és que residint sobre això, jo tinc una experiència a nivell construcció, sabeu que van eixir els sellos aquells de qualitat que ens donaven, i fent això, primer tu presentar una documentació que t'acreditava que tenies aquesta denominació, però després les renovacions eren de cuento. O sea, les renovacions, ja. És que era un bufete que venia i si li pagaves bé, te la donava i pues, te creava. Això està també en l'alimentació? No tant, perquè al final estan més expostos, perquè ells envien el producte i qualsevol tipus d'organització, pues, com aquestes, no?, poden agarrar i analitzar-lo. En canvi, pues, en un altre sector és més difícil anar a veure. En el sector alimentari està prou controlat, i també el tema de seguretat alimentària, que complisques i tal, i si n'hi ha algun, si passa algo, se la carreguen, sí, sí. Bueno, pues sí. Si no n'hi ha més preguntes, agrair-li a Clara el seu vol ràpid, l'haver estat així, i demà tenim una altra xerrada. Demà vindrà el fiscal de Medi Ambient, que també ve des de Madrid, aposta per estar així, i a contar-nos què està fent la Fiscalia de Medi Ambient respecte a l'entrada de productes amb pesticides de fora. Val? Vos esperem demà. Moltes gràcies per vindre. Gràcies.